La 8a generació del Volkswagen Golf ha arribat carregat de tecnologia, connectivitat, electrificació i digitalització. Un model de disseny continuista per fora, però dotat de més caràcter i que per dins és tot una declaració d'intencions amb un perfil marcadament revolucionari. Amb 45 anys d'existència, el Golf s'ha definit durant dècades com el cotxe mitjà europeu perfecte, la referència en què tots els fabricants sempre s'han emmirallat. I és que pocs cotxes a la història han deixat tanta empremta com el Golf. I estem segurs que aquesta evolució marcarà una nova era. Exteriorment, compleix amb les premisses vitals d'un compacte amb tocs de modernitat, acoblat a la plataforma modular MQB i només en versions de 5 portes, que permet un vehicle de línies de carrosseria dinàmiques i que no cansen amb el temps, millorant l'aerodinàmica i amb el nou logo de Volkswagen estampat a la zona frontal i posterior. A més, té detalls molt ben aconseguits, com la doble sortida d'escapament simulada, el pilar C de generoses dimensions i uns nervis del capó i del lateral que li confereixen un toc marcadament esportiu. Però aquesta estètica, diguem-ho així, un xic continuista, es difumina quan accedim a l'interior, somrient i donant la benvinguda a l'era digital amb un davantal minimalista, molt ordenat i de superfícies netes, on els reclams són les dues pantalles de 10 polzades, gairebé unificades, amb les quals podem configurar qualsevol cosa de forma tàctil. Els botons físics s'han minimitzat al màxim. La digitalització és supercompleta, oferint una informació amplíssima amb un nivell gràfic sensacional. Per si fos poc, s'ha millorat notablement l'assistent de veu i permet demanar qualsevol cosa al Golf saludant amb la frase «Hola Volkswagen». «Hola Volkswagen». ¿Qué desea hacer? ¿Puedes ponerme la radio, por favor? No cal dir que té tots els protocols de per Apple i Android i connexió i càrrega de smartphones sense fils. Seguint amb la tecnologia, no podem oblidar que la majoria d'ella va enfocada a augmentar la seguretat, i en aquest aspecte aquest Golf és extraordinari. És el primer Volkswagen que inclou de sèrie la tecnologia Car2X, que comparteix informació amb altres vehicles que circulen per la via i disposa també de l'innovador Travel Assist, una tecnologia que fa treballar el conjunt d'assistents a la conducció de forma combinada, convertint-la en gairebé una conducció semiautònoma fins als 210 km/h. I també trucada d'emergència, detector d'angle mort i un llarg etc. És com si l'hagués conduït tota la vida i permet afrontar qualsevol situació de conducció de forma dinàmica i sense esforç, i més gràcies a la suspensió adaptativa. Trepitja molt bé el ferm, és agradable en asfalts trencats i l'aïllament acústic és molt bo. El desplegament tecnològic de Volkswagen amb el nou Golf ha estat sense precedents, oferint motors de gasolina TSI, dièsel TDI, gas natural TGI, mild hybrid ETSI i híbrids endollables S-Hybrid. Un d'ells és aquest model que tenim entre les mans, de 150 cavalls de potència amb canvi DSG de 7 velocitats. No fa falta que us digui que per anar ràpid no cal un GTI, ja m'enteneu, veritat? Si en voleu més, però, no patiu, hi haurà disponibilitat de híbrids 1.4 TSI de 204 o 245 cavalls de potència, amb etiqueta 0 emissions i variants GTI, TCR i R. Pocs cotxes com aquest poden presumir de la història comercial que ha tingut el Golf. Un referent a les vides de molts de nosaltres. El conec i molt bé, i us puc ben assegurar que segueix tenint les seves senyes d'identitat intactes. Potser és el cotxe més conegut del mercat, però no per això ens deixa de sorprendre 45 anys després. El seguirem de ben a prop, perquè estic segur que marcarà una nova era.